Més coses. El conseller de Mobilitat, Marc Pons, assegura que substituir el descompte de resident per una subvenció fixa anual per ruta, tal com recomana l'Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal, seria fer passes enrere. Segons Pons, el que s'ha de fer per controlar els preus dels vols és analitzar el comportament de les companyies aèries. Ningú pot tenir la temptació d'aprofitar-se'n de part d'aquests recursos i, per tant, demanem vigilar molt les companyies aèries. Vigileu-les molt, i qui té la capacitat de fer-lo és qui té les competències, que és el govern d'Espanya, i en paral·lel cerquem mecanismes que fixin topalls màxim de preus per tal d'evitar que ningú s'excedesqui amb els increments. I s'han produït.